La Conselleria de Salut i l'Ajuntament de Sulla han materialitzat l'acord. El govern cedeix l'edifici on actualment hi ha la unitat bàsica de salut a canvi d'una altra ubicació. Amb la permuta serà possible l'ampliació de l'escola pública Pere Cerdà. Que havien de manifestar col·laboració amb el govern central i autonòmic a la fi que la unitat bàsica de salut, que ara està amb aquest edifici de la Casa del Mar, passi a un edifici annexa, que és nosaltres ara ampliarem. Els pares i mares del port feien molt d'anys que reivindicaven l'ampliació de l'escola. Fins ara, aquí, els seus fills només podien cursar educació infantil i el primer cicle de primària. A partir de llavors, no tenien altra opció que canviar de centre. El millor desig que teníem a les pares d'esport, que els nostres fills poguessin seguir no partir tan pres d'esport, que havien d'agafar un autocar o cotxes particulars per anar a l'escola Sulla a fer tercer, i ara aconseguir fins a sext aquesta ampliació de centre, serà, vamos, la millor festa que podrem fer en el fort. La implantació serà progressiva i s'anirà fent curs per any, mentre la nova unitat de salut s'ubicarà ben a prop en aquest edifici que doblarà l'espai. D'entrada el que farem serà traslladar el mateix servei assistencial i això possibilitarà el creixement necessari posterior per tal de donar assistència el més a prop possible dels ciutadans d'aquí d'Esport de Sulla. L'Ajuntament s'encarregarà de les obres i calcula que costaran entre 150 i 200.000 euros.